Hi ha un grup de gent que ha tingut aquesta experiència, inclús des de molt més pronte, tenen fills molt majors que jo, encara que siguin més jovens, que s'han continuat reunint. Jo en els últims anys he anat també alguna vegada amb ells. S'han reunit un poc per recordar, per animar-se i per posar en contacte les seues experiències com a pares de família, com a treballadors en diversos puestos, cada un s'ha guanyat la vida com ha pogut, i com des d'aquesta experiència que tenen ara, d'haver tingut formació teològica, d'haver tingut experiència també de capellans, han tingut després una experiència de laics, de pare de família, com veuen ara la seva vida. Te puc dir que quasi tots estan contentíssims d'haver pres aquella decisió. No solament tenen, o tenim, perquè jo ara m'he incluït també i m'han invitat també a estar en aquest grup, tenim no solament una claritat de consciència, jo diria que inclús una fe molt més gran, molt més purificada, molt més interioritzada, molt més personal. I té un sentit tot. Jo a vegades dia que no havia fet mai unes oracions més grans, un sentit ple de la divinitat quan tenia un fill en les mans una nit acunant-lo per a que es dormira. Això és l'experiència més gran que pot tindre un home, perquè a més ahí està el misteri més gran de Déu, que és un xiquet, i un xiquet com se dormís, com s'abraça a tu, com tu eres el pare que l'ha fet i que no l'ha fet, perquè això és el misteri. Tu l'has fet, però te sobrepassa les teues possibilitats. Si l'home dins de si, sobretot quan viu la seva vida normal, interioritza, descobrís en lo més interior de si mateix, descobrís a Déu. Aquestes experiències és les que han volgut transmetre en el sentit de per què es valen secularitzar, per què s'eixirem, i cada un té una història, una experiència, un enamorament, una desil·lusió, una entrega i un compromís en la gent treballadora. Cada un tindrà la seva experiència i la contra. Jo encara no conec tot el llibre i les experiències dels meus amics, encara que les endivine. Alguns els admirava, encara que jo encara continuava capellà, admirava la seva limpiesa, la seva fidelitat, la seva transparència i coherència en el que està vivint, que és el major que hi ha. Jo ara m'he incluït també, perquè soc l'últim de tots els secularitzats, encara que soc quasi el major de tots, quasi, soc l'últim, m'he incluït també i també dono allí el meu testimoni, però tots seran molt pareguts. Estem ara, i estaríem ara en disposició de predicar més i millor que quan estaven de cèlibes en una parròquia. Encara ara no ho podem fer si no és per altres mitjans, de la conversa o d'internet. Molt bé, Toni, doncs m'has dit el dia 29, pot ser la setmana que ve? El dia 29. El dia 29? El dia 29, que és dimarts. Dimarts a la nau. En l'aula a la nau de la universitat, ens reunirem uns quants i presentarem això. Molt bé, doncs hem parlat prou d'estona ja, portem més de 3/4 d'hora de l'Església i de totes aquestes qüestions. Ens han quedat prou coses per parlar, no sé, ara ve al cap el diàleg interreligiós o, no sé, aprofundir més en la qüestió aquesta de l'eurocentrisme o de l'obertura a la resta del món, però bé, podríem estar així segurament hores i hores. Ha sigut una entrevista, ha sigut un testimoni, evidentment, també. Toni, una última cosa. L'esperit està en l'Església, l'esperit està en l'Església. Haurà d'il·luminar els governants algun dia en el sentit que tu voldries i que molta altra gent voldria per portar el ramat a... Jo crec que sí. Jo soc molt crític, com has vist, soc molt lliure. Això me ve, no... Algú pensa que uno és rebotat perquè s'ha eixit de capellà, ara rebotat. És tot el contrari. Jo era ja molt lliure, inclús quan encara era de retorn. Me considero ara més perquè no tinc responsabilitat i perquè ha aclarit les relacions en la Iglesia en més claritat. Però, de totes formes, jo també penso que este gran grup que es diu la Iglesia Catòlica, que és
la meva comunitat, com dia Hans King, on jo vaig trobar la fe, i que és efectivament aquesta mateixa comunitat, l'esperit que està allí arribarà un moment que farà de les seues. Com la va fer en Joan 23, no sabem com. Jo l'altre dia pressentia també que havia estat reunit en el Borgo Santo Espíritu, on estaven els jesuïtes nominant a aquest retorn, que ja veurem a aquest propòsit. Pot ser un senyal i pot fer també altres coses. Mai se tanquen les portes i la Iglesia, el cristianisme no pot ser reduït a sectes. Habrà sectes en el món i sectes que pensen que ells tenen l'única interpretació de Jesucrist i que entonces se tanquen, i el principi d'identitat i d'exclusió dels que no estan en mi. Este espírit de sectes no és l'esperit de la Iglesia de Jesucrist, en definitiva. Habrà hagut moments de crisis, de separacions i de tal, però a la llarga se tindrà que obrir, perquè és universal, perquè hi ha gent que venen i està en la Patagònia, o està en Japó, o està en Alaska. Doncs fins així la nostra anàlisi d'avui. Agraïm a Toni Duato la seva presència i el seu testimoni. Moltes gràcies, Toni. Jo he estat de veres molt satisfet, molt content, vos agraïs inclús aquesta invitació, perquè és una de les poques coses i de les finestres que se m'obren per a poder dar aquest testimoni. Gràcies a vosaltres d'Infotibú, que esteu fent una gran obra. Doncs, entre altres coses, estem així per a que parle la gent que normalment no té aquestes finestres obertes, que malauradament en el nostre país és molta i és molt variada. Gràcies. Ho deixem així, els convidem a l'anàlisi, com no, de demà, en què tractarem qüestions diferents. En concret tractarem també una de les qüestions que els darrers dies preocupa més alguna gent, la gent sobretot que té diners invertits en borsa, com és la caiguda de les borses, aquests símptomes de recessió, sobretot als Estats Units, i quina influència pot tindre tot això en la nostra economia. Per això contarem, si no passa res, com sempre, amb el periodista Joaquim Clemente. Això serà demà, els esperem, i això, fins demà a les 10 aproximadament, així en Info Televisió. Molt bona nit.